Catalunya Ràdio. Catalunya Àudio. Som podcast. Que yo puedo pasar todo el día histérica y pensando en cosas que puede pasar. Y es como un poco decisión propia no hacerlo, pero también tengo que tener en cuenta que mi diagnóstico tampoco es tan grave. Y entonces es fácil para mí decirlo, no sé si fuera más grave o situación de mastectomía o metástasis, es otra cosa. Solo puedo trabajar con lo que tengo delante. Però la malaltia, doncs, m'ha tocat i la vida és així. Doncs, uns els hi toquen unes coses, uns altres unes altres, i a mi pues, el càncer m'estima molt. Són dues pacients diagnosticades amb càncer de mama. En el moment de l'entrevista, una portava 3 mesos de tractament i l'altra 9 anys. Una té un bon pronòstic, l'altra no. Són dues cares d'una malaltia que en té moltes de cares. Parlarem de càncer, de prevenció i de tractaments, de les causes, si és que n'hi ha, però sobretot en aquest podcast parlarem del temps. El temps que falta perquè se't passin els efectes secundaris. El temps que passa entre que et fas una prova i et donen el resultat. El temps perquè et tornin a créixer els cabells o perquè tornis a notar el sabor dels aliments. El temps que et queda de tractament i, en alguns casos, el temps que et queda de vida. Però a mi m'agrada molt la vida. Aquests 9 anys he sigut molt feliç, en molts moments, i ho segueixo sent, i fins a l'últim dia intentaré exprimir-ho al màxim. Són la Michelle i la Marga, i aquesta és la seva història. Historial Clínic, un podcast escrit i presentat per Adam Martín, produït pel projecte Portal Clínic. Avui és dimecres 6 d'octubre. La Marga i la Michelle han vingut al Clínic a fer-se una sessió de quimioteràpia. La Michelle és a una sala rodejada d'altres pacients i de personal mèdic i parlo amb ella mentre es fa el tractament. Està estirada a una butaca, amb roba còmoda, un llibre, auriculars i una via al braç. La sessió d'avui serà més llarga del que és habitual, perquè un dels medicaments li va causar una reacció i avui es passarà gairebé tot el dia a l'hospital. Sí que estoy con quimioterapia y tengo alergia grave a uno de los fármacos, entonces en vez de pasar 2 horas, 2 horas y media, tengo que estar aquí unos 8. ¿Des de quina hora ets aquí? Desde las 9, entonces unos 3 horas y pico. ¿Y qué? ¿Cómo estás? Bien, bien. Estaba un poquito pesada. Intentas hacer una siesta o leer o escuchar música, pero bien. Tinc entès que aquesta és la teva 6ª sessió i que després has de fer cirurgia, oi? Sí, en mi caso sí. Y entonces tengo entendido que después de 12 sesiones tengo que esperar entre 4 o 6 semanas y luego van a quitar el bulto y la zona del bulto. Doncs després de 2 anys i pico torno a fer quimio i avui és el primer dia. I bueno, és assumir una altra... Soc experta ja en quimios, però bueno, és assumir una nova etapa i estic tranquil·la. El càncer i l'amarga, malauradament, són vells amics. Quan tenia 9 anys, va patir un osteosarcoma, un càncer d'ossos. Contra tot pronòstic, es va recuperar. Amb els anys, l'amarga es va convertir en oncòloga pediàtrica, una feina que va haver de deixar quan als 36 anys la van diagnosticar amb càncer de mama. 4 anys després, es va confirmar que patia càncer metastàtic, que, de moment, no té cura. Hem de distingir 2 grans àrees del càncer de mama, el que és el càncer de mama localitzat o aparentment localitzat, on aquí clarament el que estem esperant, el que estem aconseguint és que curem millor aquestes pacients. Després està el càncer de mama avançat, no? Que realment és una situació complicada, que a dia d'avui no curem, però que en els últims anys estem veient un canvi radical, no? I el que abans era una sentència de mort a curt plaç, ara mateix estem veient que no ha de ser així, que tenim tractaments que allarguen la vida i allarguen la vida de forma substancial. És el doctor Aleix Prat, cap del Servei d'Oncologia Mèdica de l'Hospital Clínic de Barcelona. Fa 14 anys que es dedica a l'oncologia i des de l'hospital coordina un equip multidisciplinar que atén les necessitats dels pacients i que pren decisions sobre els tractaments. Malauradament, tenen molta feina. A Catalunya afecta 1 de cada 8 dones durant la seva vida. I això està en línia del que s'està veient en altres països, inclús una miqueta per sota dels països nòrdics. Cada any es diagnostiquen aproximadament 4.500 pacients d'un càncer de mama.
i moren entorn a 1.000 pacients a Catalunya cada any. Que és una malaltia molt freqüent, que també causa mortalitat i que afecta un rang d'edat que pot anar des de 20 anys fins a 90. Sí que és veritat que les mitjanes estan entorn a uns 60 anys aproximadament, però el rang d'edat és enorme. 3 de cada 10 càncers diagnosticats en dones són de mama. A tot el món, la xifra de dones diagnosticades el 2021 superava els 2 milions. De mitjana, a tot el món, es diagnostica un càncer de mama cada 14 segons. Més dades. Com deia el doctor, tot i que la taxa de supervivència està entre el 85 i el 90%, és la primera causa de mort per càncer en dones a Espanya. Però què és exactament un càncer? Al final, el càncer, en aquest cas el càncer de mama, és com una cèl·lula s'equivoca, no? Que en un moment donat, quan es divideix, en el seu procés natural de dividir-se per crear una glàndula, per reparar-la, doncs s'equivoca i té una mutació, té una alteració genètica que fa que es divideixi de forma descontrolada. Quan més temps un viu, la probabilitat que una cèl·lula s'equivoqui és més alta. I per això s'està veient que la incidència anirà augmentant en països que l'envelliment també, la població envelleix, perquè és més probable que aparegui aquest càncer de mama, que una cèl·lula s'equivoqui. Com més temps passi, més probable. El primer dia, vaig somiar que em feia mal al pit i quan vaig arribar a casa em vaig palpar i vaig trobar la tumoració. I a partir d'aquí ja va començar tot. Como tenía como costumbre a veces mirar en la ducha y luego pensé, vale, voy a ver que es un poquito diferente, esperé unos y luego decidí ir al médico en el CAP y luego empezó todo. Hi ha moltes formes d'entrada, no? Però clarament quan entra a l'hospital normalment és perquè ja hi ha el diagnòstic fet d'un càncer de mama o una sospita alta. No? I normalment el primer pas del pacient és atendre a un equip de radiologia, que és qui està avaluant per imatge aquest pit, on veu alguna que no quadra i normalment per tenir un diagnòstic la imatge no és suficient, cal fer una biòpsia sempre. Com una biòpsia el dia 6 de julio, el 12 el resultado y luego inmediatamente, como muchas visitas aquí en verano con el Hospital Clínic. Explica'm aquests 6 dies entre la biòpsia i el resultat, com van ser? Como un poco bastante complicada, que también, sabes, esperas que va a ser nada, pero no sabes qué decir. Entonces no dije nada a nadie y esperé hasta a ver el resultado. Yo voy a escucharlo del médico. Aquest és un moment molt crític, no? Per tots plegats i per la pacient i el pacient per suposat, perquè doncs, hi ha un abans i un després. Com s'aborda dir-li a una persona que pateix una malaltia que és probable que modifiqui la seva vida de manera determinant, seguríssim, però que fins i tot pot acabar-la matant? No? Com es fa això? A veure... Generalment, amb transparència màxima i explicant les coses tal com són. I això és habitualment com abordem. Està clar que, com a metges, ens adaptem, intentem sempre, no, amb ull clínic, adaptar-nos una miqueta al pacient, la pacient que tenim davant. No? Però, en general, t'he de dir que s'accepta i que, sobretot, mentre que altres càncers, segurament el missatge és més negatiu, càncer de mama, en general, sí, tenim la mala notícia a donar, que és un càncer de mama, però ja ho acompanyem amb un missatge de dir, en principi tot ha d'anar molt bé. I quan va arribar el resultat? Fui a la cama durant 24 hores i luego dije, vale, levántate y ponte las pilas y tienes que enfrentarte con esto. I en els casos en què hi ha una metàstasi i que sabeu que no podeu curar, i aleshores? Bueno, aquí entrem en una situació molt complicada. Molt complicada perquè aquí el missatge és no, curar-te ja no. Ojalà passi, però no hi comptem perquè a dia d'avui no passa. Aquí temes d'intentar allargar la vida, intentar buscar tractaments el menys tòxics possibles, no? I que ens controlin això. Aquí és on entra molt el tema de la recerca, no? Ara mateix hi ha molta recerca en aquest àmbit que està millorant les coses de forma contínua i que vegi que està acompanyada d'un equip
És a dir, perquè no es pugui curar no vol dir que no acompanyem, al contrari, són pacients que dediquem molt de temps i que, bueno, en aquell viatge, que duri el que hagi de durar, doncs estarem presents amb tot el suport màxim. Tema patiment, tema de símptomes que pugui donar aquest càncer i tal, doncs, allà estarà l'equip per abordar-ho. No? Però, sens dubte, clar, l'impacte és tremendo, és una sentència. Què em va passar pel cap? Bueno, primer, durant molt temps vaig sentir-me culpable de no haver-ho trobat abans. Jo, per factors de risc, clar, tenia 36 anys, tampoc entrava en sistemes de screening ni de... Però realment tampoc era algú que tingués en ment. Llavors, pues, et sents culpable de no haver estat més pendent o haver fet... Però això, pues, a poc a poc ho treballes i dius... primer, que ha passat així, tampoc ho podré canviar ja. Que el diagnòstic és un daltabaix és evident, però el càncer, segurament més que cap altra malaltia, proporciona una nova identitat social a les persones que el pateixen. El càncer és el vidre a través del qual veuen i són vistes. El problema també és que aquesta malaltia no afecta només a tu mateix, sinó que tot el teu voltant. No, i en la meva família, doncs, el meu marit ara està fatal i el meu fill ara està superbé, però ha tingut una depressió superheavy. I llavors, veure patir al teu voltant, sabent que no és... A veure, no és culpa teva, però clar, et sents culpable perquè... Sí, clar, jo no vull estar malalta, però... Doncs això és molt dur. És de, bueno, jo la depressió del meu fill és el més dur de tot. Però està molt bé. Més dur que la teva malaltia? Infinit. Infinit. Amb els meus fills és la meva gran preocupació i crec que és comú amb totes les que són mares i més si són petits i així. També pateixo molt pels meus pares perquè porten molt viscut i amb ells em costa bastant parlar, la veritat. I després jo tinc sort i tinc un entorn molt potent. Però llavors a l'entorn aquest que ja no és tan proper és molt difícil. Perquè la gent... Jo no m'en... O sigui, és difícil que m'enfadi, però la gent no sap què dir, no sap què fer. Per exemple, es basa molt en l'aspecte físic, no? Si et ve, bueno, jo faig esport i se'm veu normal, fins ara, pues, llavors la gent llavors diu està superbé l'amarga, pues, tot molt bé. Llavors em fan un tractament que em cau en quatre pèls i ja, en lloc de preguntar-me a mi, ja li pregunten al Josep. Per què? Perquè, bueno, hi ha molts temes d'aquests tabús. Cuesta muchísimo, ¿sabes? Especialmente en principio y luego vas casi acostumbrándote como hasta el punto de aburrirse un poco, de tener que decirlo a tanta gente. Pero en principio costaba mucho. Y ver el cambio de cara de alguien que quieres cuando lo expliques es un poquito duro. Duro para todos. Tú también vas cambiando. Hay momentos que te ve de gust parlar-ne, hi ha moments que no. És molt difícil transmetre la situació mèdica. Clar, com que jo l'entenc, però la gent és com blanc o negre. És, estàs bé o t'estàs morint? És que no quiero que mis amigos van cambiando sus vidas por mi diagnóstico. Jo vaig a un club de tennis i em fa una mandra que em moro perquè sé que tothom vindrà a abraçar-me, a fer-me petons i, bueno... I aleshores tot això de l'entorn doncs és difícil. Nosaltres hem fet una associació i un grup de malaltes de càncer de mama metastàsic i entre nosaltres ens entenem a un nivell increïble. Una noia de 30 anys li van diagnosticar un càncer de mama metastàsic, llavors es va posar associacions i grups de càncer de mama. I clar, el discurs no encaixa. Per què? Bueno, perquè quan tu tens un càncer precoç, amb objectiu de curar-te, doncs tampoc vols sentir allò de les recaigudes, allò del, tot el que vols és acabar i tornar a la normalitat, i tu tampoc vols espantar, però tampoc, a tu tampoc t'ajuda el seu discurs, perquè tu saps que tens data de caducitat. El tema és que el càncer de mama, el color rosa, curacions altes, i aquest és un missatge que està bé, però cuidado, que moren 1.000 pacients a l'any de càncer de mama metastàtic a l'any a Catalunya, que és una primera causa de mort per càncer, i no ens oblidem, no? I aquest és un col·lectiu que cada cop viu més,
perquè els tractaments funcionen, viuen molts més anys dels que vivien abans, i bueno, és un col·lectiu que està agafant molta rellevància, inclús amb associacions específiques, que això no existia. Jo quan era resident, l'associació de càncer de mama metastàtic era com... no existia, ara sí. No? Clar, càncer de mama s'ha treballat molt socialment, però la gent ho veu com un... quasi com unes angines dures, no? No contempla aquest percentatge de gent que no ens curem. I llavors, per visibilitzar, també crec que és molt important que les pacients controlin, ja que no volen, però moltes volen doncs, controlar una mica la malaltia i donar-los una mica d'eines, i després fomentem la investigació. I sobretot el que és molt important en càncer avançat o metastàtic és la recerca clínica. Aquests fàrmacs que estem provant dia a dia, molts d'ells són els que d'aquí uns anys tindrem ja per tothom. Llavors, participar en assajos clínics en càncer metastàtic és molt important. A veure, jo soc conscient que a dia d'avui no és curable ni cronificable. Tinc l'esperança, bueno, allà està, que a veure si ho enganxo i si no, doncs que ho aconsegueixin pel futur. Jo el que busco és cada tractament temps, amb la millor qualitat de vida possible. Llavors, per exemple, vaig estar en un assaig, que l'assaig crec que va sortir negatiu, però en el meu cas em va donar 20 mesos. I per mi és un regal de 20 mesos. Després he estat amb un altre 2 anys i pico, doncs 2 anys i pico més que he sumat. I llavors jo el que vull és temps. La vida, en el fons, és finita per tothom. Llavors jo vull exprimir aquest temps al màxim dintre del que em doni l'oportunitat de malaltia, clar. Però aquesta és l'esperança que et fa seguir. Després està tot el tema més regulatori, no? Que això se'n parla molt ara, no? de quan hem de tardar a incorporar una innovació, no? Diagnòstica o terapèutica, perquè hi ha un tema més, no diré administratiu, però bueno, hi ha un curs legal, administratiu, que va des de les aprovacions a les agències europees, fins que arriba al nostre país, fins que està disponible. Aquests timelines, aquests períodes s'han d'escurçar, perquè venen fàrmacs d'alt valor i aquests no podem estar ni 1 ni 2 anys esperant. Aquests temps per nosaltres són vitals. Doncs si un fàrmac, un assaig ha sigut positiu, entre que s'aprova, no s'aprova i te'l poden donar, tu potser ja no hi ets. El Covid ens ha ensenyat que si es pot córrer, es pot córrer. Aleshores, doncs aquests temps d'alguna manera s'haurien doncs, de poder escurçar. Com a societat doncs hem de demanar que això es millori, no? Perquè és que si no, això sí que em frustra més. Em frustra més poder saber que hi ha un fàrmac aprovat que augmenta la supervivència i que m'he d'esperar 2 anys a poder utilitzar. La investigació és llarga, però un cop ja ha donat un resultat positiu, doncs fem-ho perquè, bueno, sí, evidentment parles del futur, però nosaltres també volem viure. Ara mateix amb el càncer de mama hi ha molts fronts oberts. D'una banda, intentar trobar tractaments que cronifiquin el càncer de mama metastàtic, una fita que encara no s'ha aconseguit. També reduir els efectes secundaris dels tractaments, que encara són un problema. Seqüeles del tractament quirúrgic, de la radioteràpia, la quimioteràpia té efectes a llarg plaç també, cognitius, a vegades també de la sensibilitat que un té a les mans i als peus. Passar per un càncer de mama, tot i que et curis, acabes pagant un preu secundari que dura. Aquí és on va aquest concepte que deia al principi, de que ara on estem molt focalitzats és minimitzar aquests efectes secundaris, curar amb les mateixes tasses de supervivència, inclús més, però fer d'una manera que els efectes secundaris siguin el mínim possible. No? Aquí és ara la recerca on està molt, molt posada. Per tant, el tema sempre és fer eleccions entre mals menors, suposo, no? Càncer de mama és un mal major i heu de decidir dels mals quin serà el menor. Seria aquesta una mica l'equació que heu de fer els metges? Exacte. I això sempre ho fem, i això és molt important, amb un equip multidisciplinar. Que això és clau, perquè al final per curar un càncer de mama aparentment localitzat requereix, no, de la participació d'una sèrie de professionals, cadascú expert en la seva àrea, per això mateix, per minimitzar, no, que sigui el tractament el més acurat possible, sens dubte no és infratratar la pacient, tampoc sobretractar, no? I tractar de la forma més precisa, que si hi ha efectes secundaris, pues estaran ben justificats que valia la pena, no? I això és la nostra decisió, és el nostre dia a dia. Per això tenim el comitè multidisciplinar, on cada cas es discuteix allà, amb el patòleg, el radiòleg, el ginecòleg, el cirurgià plàstic, l'oncòleg mèdic, l'oncòleg radioterapèutic. Has tingut efectes secundaris del tractament, a banda de l'al·lèrgia? Són acumulativas y empiezo a encontrarme, sabes, me siento un poquito cansada.
¿sabes? Y a veces es muy de golpe que me encuentro bien y de repente, vale, tengo que tumbarme o me siento, voy a la cama súper temprano. Es, hace falta dormir más, un poco de náuseas, pero no mucho. També és important millorar els cribratges entre la població i fer una bona divulgació per poder fer diagnòstics ràpids i impedir que les pacients arribin a la consulta amb casos avançats. En aquest sentit, és molt important saber quins són els símptomes que poden portar les dones a sospitar. El més comú i el més conegut és l'aparició d'un bony a la mama, però n'hi ha d'altres més desconeguts i igual d'importants. De fet, només una de cada sis dones consulten amb el seu metge per un símptoma que no sigui un bony. Aquells altres símptomes són dolor a la palpació de la mama, canvis en la mida de les mames, irregularitats en el contorn, canvis en el mugró, com per exemple un enfonsament, alteracions de la pell de la mama, com canvis en el color o pell de taronja, secrecions a través del mugró o nòduls a l'aixella. Sí que hi ha un petit subgrup de càncer de mama, 5%, màxim 10%, que sí que és degut a un càncer hereditari, és a dir, unes famílies que es transmeten un gen que predisposa a fer un càncer de mama. Això és rar. Lo habitual, quan apareix un càncer de mama, una dona jove o una gran, és que no tenim una explicació clara i s'han fet estudis epidemiològics per intentar entendre certes variables que s'associn i no s'acaba de trobar res concret. Al final és un còctel de coses, doncs l'obesitat juga un paper, també s'ha parlat d'alta ingesta d'alcohol, ús anticonceptius, però són variables que per si soles no són determinants, tot suma i segurament és un còctel de coses, moltes que desconeixem, ja sigui un tema genètic que desconeixem i que a dia d'avui ni mirem perquè és que no ho sabem, i que si juntes diverses coses, pues, acabes desenvolupant un càncer de mama. Clar, el càncer de mama també s'associa molt a l'envelliment de la població i s'esperen augments importants d'incidència en els pròxims 20 anys, augments de gairebé el 60%. La investigació continua i s'estan fent grans avenços en moltes àrees que ens permeten conèixer millor la malaltia. Una de les més importants dels últims anys ha estat la descoberta que hi ha diversos tipus de càncer de mama i no un de sol, com es pensava. Era així fa 20-30 anys, càncer de mama era un, ara mateix hi ha quatre grans tipus de càncer de mama. I quan ja hi ha un diagnòstic de càncer de mama, la següent pregunta que fem és sempre quin dels quatre tipus té la pacient o el pacient. I això ja és un canvi que ha aparegut en els últims 15 anys. Llavors aquí hi ha el gran grup que representa el 70% dels càncers de mama, que són aquests que es coneixen com a càncers hormonosensibles. També s'utilitza el terme luminal i d'aquests n'hi ha dos, l'A i el B. Aquests són uns tumors que quan mirem sota el microscopi veiem que els receptors hormonals, els receptors de l'estrogen i de la progesterona, estan molt presents. Els tenen positius, es diu. Després hi ha un 15% de càncers de mama que tenen una proteïna que es diu HER2, H-E-R-2, que la tenen molt alta, molt expressada. Aquestes són unes proteïnes que normalment hi són sempre, però en aquests càncers estan hiperpresents a la membrana. Aquests són uns càncers molt agressius, o eren molt agressius, però gràcies a tractaments dirigits contra aquesta proteïna, que és la HER2, ha canviat clarament el pronòstic d'aquestes pacients. I després hi ha un altre 15%, no? 70, 15, i un altre 15%, que són uns càncers que a dia d'avui és com un calaix de sastre, és un lloc on la definim com un tumor que no expressa el receptor d'estrogen, no expressa el receptor de progesterona, no expressa l'HER2 i és un grup que li diem triple negatiu. Són a dia d'avui els càncers més agressius i els que no tenim tractaments dirigits, tenim quimioteràpia, i clarament és un grup que ens preocupa, tot i que és una minoria, un 15%. Un aspecte poc conegut del càncer de mama és que també afecta els homes, tot i que la incidència és menor, un 2%. La manca de diagnòstic precoç en homes és el principal problema. És a dir, quan es noten un bony al pit, no pensen que es pot tractar d'un càncer de mama, per tant, no fan cap consulta al metge. A més, un cop es decideixen anar-hi, no està clar a quin especialista s'han de visitar. Com a resultat de tot això, quan finalment arriben a l'oncòleg, és possible que el tumor estigui en un estadi avançat i el pronòstic sigui pitjor. L'any 2020 a Espanya van morir 6.651 persones d'un càncer de mama i els diagnòstics estan creixent. La pregunta és obligada. L'aconseguirem curar? Jo crec que el càncer està aquí per quedar-se. Segurament, com dèiem al principi, amb hàbits saludables, amb un bon cribatge poblacional, amb més coneixement del càncer hereditari, segurament podem baixar la incidència. Però, repeteixo, el càncer de mama, com altres càncers, estan vinculats
a l'envelliment de la població. O sigui que difícilment el curarem. O sigui, el curarem en el sentit de que no aparegui. Ara bé, que un cop aparegui les tasses de curació s'acostin més al 100%, doncs sí, sens dubte. Els avenços que estan havent-hi ens fan pensar que així. I que si se'ns escapa, no?, i és metastàtic, jo crec que també hi ha un missatge d'esperança per tota aquesta possibilitat terapèutica ja a dia avui, que la paraula cronificació penso que en els pròxims 10-20 anys començarà a ser una realitat ja ferma en alguns grups de pacients. Vull dir, en general, un missatge d'optimisme, però queda molt a fer. Porque no se dan cuenta de que esta guerra no es guerra sino enfermedad, de que esta batalla no es batalla sino enfermedad, y de que estas heroínas no son heroínas ni campeonas ni princesas, sinó mujeres que cada dia viven mucho más que un càncer. El llenguatge que hi ha al voltant del càncer et sembla bé? Et fa sentir còmode? Et sembla... Fas que no amb la cara, eh? De fet, l'altre dia al club un em diu ets una campiona, ets una heroïna, ets no sé què. I la meva filla de 10 anys em diu mama, no t'agrada que et diguin això? I dic, no, és que jo no estic fent cap guerra. Dic, jo estic malalta, quan un està malalt i no té una altra opció, doncs vas traient la força que pots i les ganes i l'actitud. Per exemple, jo sé que la meva actitud no canviarà el meu pronòstic, evidentment l'actitud em canvia el dia a dia. A mi no m'agrada. A mi el tema plantejar-ho com una batalla em crec que és posar una pressió molt alta a les o als pacients i crec que no cal. Jo tot el que sigui bèl·lic, guerres, batalles, héroes... De fet, no fa gaire vaig gravar un curtmetratge i ara li han posat de títol Superhéroes. I jo ja diria que em traieixin. Sí, jo no sóc cap superheroïna, a mi m'ha tocat viure això i ja està. No hi ha héroes aquí. A més, estic destinada a perdre, vull dir que imagina't. Com es viu sabent que sí que efectivament hi ha un últim dia? Jo la malaltia doncs, la visc com per etapes. No? I, per exemple, ara entro en una etapa que tenia por i ara l'estic assimilant. Després em vindrà una altra. I intento... El que sí que em va costar molt, per exemple, era fer plans de futur, però futur em refereixo a 15 dies vista. I això sí que he pres a fer-ne. Vale? Primer perquè si no, després no poden ser-hi, doncs no seran. I sí que m'he anat atrevint a fer alguns plans. I al final arribarà, evidentment... Contra més tard, millor. I el que porto pitjor, que crec que és una cosa molt comú, són els fills. No? O sigui, ells són el meu motor per intentar aguantar el màxim temps i poder transmetre-li valors, acompanyar-los en el creixement. Que, bueno, mira, tenien 2 i 4 i ara tenen 11 i 13 i tot això que tenim. I jo viure sabent que hi ha un final... Bueno, ho accepto. Tinc por, bueno, por. Em fa molta ràbia. La paraula seria ràbia perquè a mi m'encanta la vida. I, per exemple, algo que em costa molt és saber que no veuré els meus nets, no? La Michelle continua el seu tractament i, si tot va bé, d'aquí a 5 anys formarà part d'aquest 85% de persones que es curen. La Marga, la doctora Marga Forns, va morir el 18 de gener de 2022. Ara que no ens sent, podem dir en veu alta el que tots estem pensant, que una mica superheroïna sí que era. M'has dit que quan arribi aquest moment ja has pensat moltíssim aleshores, no? Clar, i deus pensar, és inevitable que de pensar. Com vols que sigui? Hi he pensat molt, però... em costa molt. Tinc molt... Bueno, he conegut a moltes noies que han mort, i he après molt d'elles, molt. I la majoria han marxat en pau, acomiadant-se, i a mi això doncs, em dona... O sigui, pateixo molt quan es mor una amiga meva, però a mi em dona la pau de pensar que jo també seré capaç. Portal Clínic és un projecte de l'Hospital Clínic de Barcelona i la Fundació BBVA. Catalunya Ràdio. Catalunya Àudio. Som podcast.